un any ens van proposar la possibilitat de fer el Consell Municipal de Joves de Secundària. La veritat és que era un repte interessant perquè moltes vegades els joves no estan acostumats a que se'ls pregunti sobre diferents aspectes de la ciutat i des de ben joves puguin entendre i puguin saber que poden participar i poden opinar sobre la ciutat i que la seva opinió realment serveixi per transformar la ciutat on viuen. Vam estar parlant sobre cultura basant-nos en 4 eixos que són els que veieu a la pissarra. El que pretenem és que ens feu 10 propostes. Tenim més o menys un quart d'hora, 20 minuts, per escriure aquestes 10 propostes que puguem fer des de l'Ajuntament de Reus. Coses que estiguin relacionades amb el que voleu vosaltres, amb el que us agradaria a vosaltres y que no hi ha a Reus, ¿vale? Que se organicen como más fiestas en los barrios. Porque hay algunos barrios que antes lo hacían, pero ahora ya no. Y que fácil un cinema municipal. O sea, que ya sea grande. Que sea más barato y que no sea de una empresa privada. Cartells de bona informació pels turistes. Renovar els llibres de les biblioteques. Que hi hagi com una aplicació que quan escrivim el nom de l'estàtua o el que sigui, que surti totes les dades, que digui l'any que va morir, l'any que va néixer, la història que va fer i tot això i per què van fer l'homenatge o etc. Quan es dissenya una ciutat, el disseny no ha d'anar per damunt de vosaltres, del que demaneu, sinó que veieu que el disseny d'una ciutat ha d'anar en relació amb tot allò que necessiteu. Per nosaltres, des de la Regidoria de Cultura, aquesta ha estat una gran oportunitat. Perquè les propostes que ens heu fet arribar están molt treballades, están molt rumiades. Yo creo que la cultura de Reus se tendría que renovar, porque aparte de que sí que hay muchas fiestas que llevan muchos años haciéndose, pues deberían renovarse. Es demasiado tradicional todo, deberían renovarse a... Pero es todo más para las familias, o sea, parece que solamente piensan en la gente mayor. La gente joven tampoco. Podrían, yo qué sé, pues hacer más cosas, más actividades para la gente joven. S'ha comentat que des de cultura sembla que sempre es faci el mateix. A veure, la cultura és tradició i si tenim unes tradicions les hem de mantindre i per això sempre intentem fer el mateix. Volem dir amb el tema dels grafitis que creiem que a la ciutat tenim moltes façanes i molts llocs on puguem mostrar aquest art que mostra molt de sí de la cultura de la ciutat. Pero no quieren, como es la cultura de Reus, pues no se puede hacer grafitis. Pues anda que no hay grafitis. Pero han hecho un dibujo muy bonito. ¿Dónde? Ya lo verás. Que hi hagi més tallers de literatura als instituts. Proporcionar zones d'intercanvi de llibres. Que a la targeta jove es puguin fer descomptes per als museus. Que hi hagi una revista dels millors llibres actuals catalans. Uns autobusos gratuïts per poder facilitar a la gent que arribin als barris per poder accedir al centre de la ciutat i així poder participar en la festa major. Millorar la qualitat del cinema actual. Tindrem que fer més concerts, més coses per joves. Jo crec que és millor que ens ho preguntin a nosaltres, perquè a vegades els que... Tenim idees més renovables i més noves. Sí, els que porten tot aquest tema són persones... Ja, i perquè són més joves i les persones... I llavors... Està bé que ens escoltin si després fan alguna cosa. Us donarem suport, us encoratjarem, us animarem, us corregirem si cal, però la iniciativa no ens l'heu de deixar a nosaltres. L'heu de prendre vosaltres, és vostra. Us demanarem a tots els que sou membres del Consell Municipal que continueu implicats en la feina. Pensar la ciutat pels joves. Serà el Reus que en aquest moment estan en els vostres caps i que avui ens feu unes petites mostres i per això us ho hem d'agrair. Moltes gràcies. Anem a votar les propostes que més ens agradin a nosaltres de forma individual. No vol dir que hagueu de votar el que diu el del costat o el que crec que li agradaran a aquells. Podeu votar el que us doni la gana, però una proposta de cada color.
Bueno, a mi això de que ens demanin i que sortim a la càmera està bé, ja està. Només dic això. Moltes gràcies i adeu.